feia anys que anàvem al hockey uns quants, uns altres se van animar més tard, i llavors coincidíem que la gent on hi havia més animació, que era darrere les banquetes, per allà on sortien els jugadors, quan començaven els partits i això, doncs la gent tenia ganes d'animar, d'escalfar l'equip, de cridar quan se posaven contra l'àrbit o hi havia alguna cosa. Jo no coneixia ningú, personalment. Passa com que anàvem i, hòstia, tu, que vens sempre aquí, vine cap aquí, s'ajuntem, que parlarem, que no sé què, farem això, farem l'altre. Me parece que fue el embolado del Pérez que dijo, aquí hay que hacer la peña from Rusen. A ver quién se apunta. Digo, pues bueno, como estábamos allí, ya estábamos todos allí animando al Reus, digo, pues venga, va, tira para adelante, yo me apunto, no hay problema. Quan sortíem de la feina sempre anàvem al mateix bar, que era el Tiffany's, allà ens concentràvem i durant tota l'entresetmana i el cap de setmana anàvem a altres rutes de lloc, anàvem a esmorzar i veníem cap aquí tots junts, sí. Hòstia, aquí s'ajuntàvem, a part de davant dels partits, després entre setmana, després se'n recordem per Nadal, nosaltres fèiem una cistella de Nadal que la ficàvem aquí, venien papaletes, no sé què, i després, si no tocava, se la fotíem aquí nosaltres. Les primeres pancartes les vam pintar a la casa del Pere, al terrat, i això ens en recordem perquè les vam fer entre tots, les vam dibuixar i maquejar, vull dir, perquè quedessin bé. Era també, no sé, un moment que tothom volia col·laborar. El nom de Front Rosenc ve perquè jo soc de l'Atlètic de Madrid, hi ha la penya que té del Frente Atlético i jo el vaig traduir del castellà al català, va sortir el Front Rosenc. Juntarnos tanta gente de tantas ideologías y de tanto pensar diferente, solo por animar al Reus. Aquí viene un tiempo gente que era de Organización Juvenil Española, la OGE. Ahora lo dirás, franquistas, ¿no? Franquistas o lo que sea, a mí me da igual lo que fueran. O iban de acampada o cantaban cara al sol, pero animaban al Reus y venían al Reus, ¿no? A mi importa un pepino a qui votis. Tu vens a animar el Reus i a fer punyeta. Fue el primer desplazamiento grande de mucha gente. Y no sé si fueron 5 o 6 autocares que salieron desde ahí de Reus y juntarse tanta gente ahí abajo, fue una pasada. Y allí había un ambiente espectacular, pero espectacular porque había 1000 personas del Reus que se habían desplazado para animar a su equipo y 200 alumnos del colegio y nuestros padres y familiares gritando, en total unas 150 personas en un rinconcito animándonos a nosotros. Cuando pegaba salto que la grada se meneaba así, digo, esto en cualquier momento hace boom, para abajo, todos para abajo. Digo, aquí quedamos todos aquí. No hubo ningún problema durante el partido, no hubo ningún tipo de mal comportamiento por parte de nadie, incluso las aficiones se respetaron mucho. Ja portàvem un any i mig madurant. Llavors era el moment àlgid de que nosaltres érem molta gent. El viatge era a prop, perquè a Madrid és a prop, amb autobús, era factible. Muy mal se tienen que poner las cosas o Volkswagen Arroso, que por vez primera en su historia puede proclamarse campeón en este momento. Susto fai campeón da Copa do Rei. Hombre, fue dolorosa. Era la primera y era el Reus muy favorito. La part tècnica no va saber preparar el partit i motivar els jugadors. Avui en dia no hagués passat. La ilusión que teníamos fue tan grande que conseguimos derrotar al Reus y conseguimos el único título de la historia de nuestro club de toda la vida, que era el Dominicos. Va ser al final, quan ja marxàvem, que es va pujar un japonès pensant que era un autobús que anava cap a Barcelona, perquè sentia parlar català i es veu que estava esperant amb una agència de viatges que el recollés i tal i qual, i es va voler pujar al nostre autobús pensant que era un autobús turístic. Aquells paios del Benfica eren més ben preparats que nosaltres, 2.000 o 3.000 persones que ens estaven esperant i a l'entrar ens van rebre a base de monedes i escopinades. És com si vas a l'infern. Menys mal que vam perdre. Si arribem a guanyar no estaríem ni aquí ni parlant. Gent saltant per les valles de 6 o 7 metres, amb pinxos, tirant petardos a la pista, comportant-se d'una manera que aquí no havíem vist mai. Era menor d'edat sense permís dels pares, vam tenir
se nos va complicar l'entrada, allà a Portugal no ens van voler deixar entrar, vam tenir que parlar amb el directiu del Reus es van posar en contacte amb gent, m'imagino jo, qualificada i bueno, al final vam poder entrar. Eren capaços de canviar-te un jersei, un pantaló, allí a vora el pavelló, bueno, molt trist. Bonic però trist. I nosaltres ens venen a buscar perquè el president de la Federació, que era d'aquí a Reus, perquè anéssim a animar a Espanya. Nosaltres, al Reus sí, anem a Espanya, nosaltres amb el rotllo de beneficència que ens donessin les entrades. La selección española no había ningún jugador del Reus y de Reus. Y por eso dijimos, bueno, a la selección argentina que por lo menos estaba Gaby Cairo, que en ese momento jugaba en el Reus. Vam ser mal rebuts a dins del pavelló, vam ser expulsats més de la meitat de la penya a fora, a Espentes, perquè vam animar a Argentina i la gent va pensar que anàvem en contra d'Espanya. No anàvem en contra d'Espanya. Allí en la grada, discutirnos con uno que es del front nuestro, que es compañero de ahora, y ¿por qué? Y discutirnos ahí, pero nada más. Pues había un poco de disparidad de ideas, pero yo creo que al final y durante toda la competición de la Olimpiada sentimos siempre los ánimos de todo el público. Y la final en Barcelona fue espectacular. Nosaltres som el front reusenc, nosaltres animem la gent de Reus. Jo com vols que vagi animar a un paio del Barça, un paio de l'Igualada? O sigui, quan veníem aquí ho fèiem de tot.